senyal inequívoca de que el Tribunal de les Aigües deu constituir-se per a impartir la justícia que al llarg de sigles cada setmana li se demana, ix de la Casa Vestuari la comitiva dels síndics de les 8 séquies de la Vega de València, encapçalada pel seu agutzil per a prendre lloc en la llongeta, cadascú en el seu cadirot, perquè se comenci la sessió. En aquesta ocasió, acompanyats per les primeres autoritats autonòmica i municipal. A continuació, el president del tribunal farà entrega de les medalles del mil·lenaris, màxim guardó del Tribunal de les Aigües, en agraïment per les proves de verdadera germanament existent entre les tres institucions, al president del Patronat del Misteri d'Ells, don Fernando García Pomares, que ve acompanyat per dos membres del patronat, don Enrique Escrivà i don Ricardo Ferrer. I també a l'il·lustríssim senyor alcalde del Genesí, en Vicent Ramon García Mont, com màxim representant del seu poble i de la festa de la Mare de Déu del Genesí.